tipologias, o Pós e o Cabanhel, que se identificam ao próprio poeta. Això, professors de literatura, sempre diem als alumnes doncs, que vigilin. No? No és el poeta viu, sinó el jo poètic. Però hi ha casos, com aquest, o el de Cavafis, pel cas que presenten alguna similitud els dos poetes, eh? Però són casos en què, a veure, no ens podríem equivocar massa si identifiquéssim el jo poètic amb el poeta. Aquí surt el jo. Però és bonic que precisament parla de la importància dels altres, la importància de ser conscient que es pertany a una comunitat, i no només una comunitat nacional, no? Sinó que també som fills del passat, no? I també ens projectem en el futur. Quan es diu ordres a una capella? Bé, no treguis els gots ni els plats de la taula, no eixuguis la taca de les estovalles. És bo que ho sàpiga. Han viscut en aquest món abans de mi. Jo compro sabates que han estat abans d'un altre home. El meu amic té els seus propis pensaments. La meva estimada és la dona d'un altre home. La meva nit la fan servir els somnis. Els vidres de la meva finestra es veuen marques de pluja. Als marges del meu llibre hi ha notes que d'altres han escrit. Al pla de la casa on vull viure, l'arquitecte hi ha dibuixat gent estranya a la porta. Al coixí del meu llit hi ha la marca del cap d'algú que ja hi és. Per això, no tregui res de la taula. És bo que ho sàpiga. Han viscut en aquest món abans de mi. Molt bonic, no? És aquesta idea de no, ja, no estem sols, però sentir-se part d'una comunitat, no, no ja per això, no. De la humanitat en general. És un bon. No és gens egocèntric en aquest sentit, sinó tot el contrari. Formem part de la humanitat. Siguem-ne conscients. I,